més enllà d'aquests mesos de vigència del pacte, del setembre, sinó que és un balanç de totes les actuacions del llarg del 2013 que s'han fet per fomentar l'ocupació en l'àmbit públic i en l'àmbit privat de la ciutat. Pensem que un dels àmbits en els quals podem fer una aportació més destacada en aquests moments, i així ens correspon, és el cas dels plans d'ocupació. Aquest ha sigut una de les prioritats nostres des de l'inici del mandat, i aquest objectiu en aquests moments el podem traduir en xifres, concretament 2,5 milions d'euros que destinarem a plans d'ocupació, 2,5 milions d'euros que seran de caràcter plurianual, 2014-2015, dels quals 1,2 milions estan assegurats ja en el pressupost d'aquest any 2014, al marge que aquesta xifra, aquest 1,2 milions, al llarg d'aquest exercici la puguem anar incrementant. Paraules de l'alcalde, i recordant que quan l'any passat signàvem aquest pacte, em sembla que vaig destacar amb un eslògan de FECOT: són temps de col·laboració, de compartir, de cooperar i de cooperació pública-privada per anar més enllà i per anar més ràpid a l'hora d'obtenir uns resultats, uns objectius de millora que ens importen molt i que al final se centren en més activitat empresarial, més ocupació i de més qualitat. Les empreses, les organitzacions que més esforços dediquen a la innovació, en el sentit més ampli de la paraula, i en la internacionalització que incorpora l'exportació per acabar més enllà. I aquestes empreses, aquestes organitzacions, són les que han trampejat millor tots aquests anys tant d'usos, són les que, aquestes que més estan internacionalitzades i exportadores, són les úniques capaces en aquest balanç d'aquests darrers anys de generar ocupació i de generar, i hem expressat que era un actiu important a Catalunya, que Catalunya, quan a vegades se m'ha fet la pregunta Espanya s'assembla molt a Grècia, jo contestava Catalunya-Alemanya, perquè posava en valor tot aquest teixit empresarial, manufacturer, i del qual Terrassa capitaleja molt, perquè som un gran referent, perquè els vallesos són el gran pol manufacturer d'Espanya i del que fa. Quan l'Ajuntament posa sobre la taula el que fa, si no existeix un ànim de complicitat no es fa. No es fa perquè sembla que vagi amb la condició humana, que diguis jo faig una cosa que no vull que el del costat ho sàpiga el que faig perquè l'altre no sé què, no sé quantes, i al final això no porta enlloc. Per tant, realment és la primera vegada que posem en conjunt tot el que fem cadascú. Déu-n'hi-do, hi ha altres actors a la ciutat que també fan coses, això és evident, però Déu-n'hi-do el que fem entre tots quatre i que a vegades és el gran desconegut de tota la ciutat, no? Perquè les accions socials que podem fer des de les organitzacions sindicals, des de la pròpia organització empresarial de l'Ajuntament, potser és més conegut perquè es fa més, però realment nosaltres no és. És una cosa bastant desconeguda, quan nosaltres se'ns associa realment a les negociacions de les empreses, als conflictes de les empreses i tal, que és la nostra, quan sortim moltes vegades a fer rodes de premsa, o sortim perquè tenim un lío molt gros amb alguna empresa groga realment i perquè no sé què és el que estem fent socialment, no? A quantes persones hem arribat a atendre, quantes persones s'han reinsertat dintre del que és el món del treball de totes aquestes persones que hem atès, quin perfil de persones estem atenent, quines necessitats hi ha a la ciutat. Vull dir, això normalment és el gran desconegut de tota la ciutadania. Vull dir, nosaltres normalment ens associen a això, ens associen a negociacions d'empreses, ens associen a pactes de no sé què, de no sé quantos, però no ens associen a que realment estem fent una funció social que jo crec que és important i és vital. I quan posem tot a sobre la taula encara ho veiem més nosaltres, o sigui que a vegades no en som conscients. Les diferents organitzacions, per aquest pacte també ens ha de servir per potenciar allò que ja estàvem fent. Una. Dos, perquè es vegi clarament, no amb un ingredient de protagonisme, l'alcalde ha dit el que hem fet 4 agents a la ciutat de manera conjunta, però fugint de protagonismes concrets de cada organització. Jo crec que hem de començar a pensar que formem part d'un tot i que hem de treballar de manera conjunta, perquè en aquesta situació que la pateix la ciutadania, el que no suma resta, clarament.
i s'està parlant de què era el Vallès i què volem que sigui el Vallès. Jo vull aportar la meva, no reflexió, però sí la meva frase. I el Vallès serà industrial o no serà Vallès. I aquí ja tenim una fita de cara al futur. Però sí que és cert que a més aquest pacte, perquè ha de començar, o està començant a caminar, sí que és un pacte obert, i l'alcalde ho deia també en la seva intervenció. És obert perquè és cert que n'hi ha agents que tenim la capacitat de concertar, però hem tingut també la capacitat d'aquest pacte d'obrir el pacte perquè altres agents que no poden concertar puguin treballar en el paraigua del pacte. O sigui, no és només fer una declaració, sinó que en el mateix pacte es fan o estan fent coses perquè es puguin integrar altres organitzacions que també treballen a la localitat de Terrassa.